segui el vel, qui serà? I quan es tregui el vel, qui serà? I quan es tregui el vel, qui serà? La VENTAFOCS. Abans ens ho semblava. Però els hem estat mirant-la. La nostra és molt més lletja. I aquesta ni un defecte. Tampoc és res de l'altre món que es faci ressaltar. La nostra sala, llar de foc, i pam, barracs i fruta. També em para tindre. La Maia em mira d'ara. Tothom som molt petrificat i això no pot ser bonissa. Anem tots a menjar el sopar, anem tots a menjar el sopar, després ja ballarem. I aquesta dama excepcional, i aquesta dama excepcional, amb mi s'ha de casar. Marsol, la Planas, la Ratita, la Dirección,